Mentoria UAB és el programa on alumni amb experiència professional acompanyen a l'alumnat d'últim curs en l'impuls de la seva carrera. M'ha ajudat molt a plantejar-me preguntes que no m'hagués plantejat sense aquest programa i plantejar-me el meu futur. Hi ha moltes coses positives. Sobretot aquesta connexió que uneix la part de doncs, persones que fa més de 20 anys, no? Que ja tenim un recorregut professional, amb persones que acaben de graduar-se a la universitat. El que he après és a conèixer-me a mi mateixa, quins són els meus defectes, les meves virtuts, que ajuda molt a l'hora de quan t'has entrevistat de cara a una empresa o a l'hora de treballar amb els teus companys. Hem après a desenvolupar les nostres habilitats, a crear un currículum, un perfil de LinkedIn, comunicar-me i entendre'm i a gestionar situacions bastant difícils de gestionar. M'ha ajudat molt com a creixement personal i sobretot en treballar el meu perfil laboral. Al llarg del programa s'organitzen sessions grupals, píndoles formatives i reunions presencials i en línia tant pels mentorats com pels mentors. Jo crec que les experiències també són de doble sentit. Ens retroalimentem tots. Jo ho recomano molt, tant com a mentorat com a mentor. He intentat de transmetre-li l'experiència i que es trobarà, intentar d'empoderar-lo. I ell m'ha posat al dia de la societat on vivim. M'emporto l'experiència d'haver conegut aquestes noies molt potents i també doncs, el contacte amb les altres mentores. Que és com tornar-te a connectar amb el teu jo de quan acabaves la universitat amb poca experiència professional o nul·la experiència professional. I llavors és doncs, tot això, no? Tornar-te a connectar i posar molt en valor també tota la teva experiència professional i poder-la transferir. Diria que estic molt agraïda per els consells que m'ha donat i per les converses que hem tingut. M'emporto, sobretot, la satisfacció d'haver pogut contestar preguntes i dubtes que la meva mentorada, en aquest cas, des de la seva visió del mercat laboral, tenia. No? M'ha ajudat amb tot, fins a com aconseguir alguna entrevista. M'ha donat 1.000 consells que intento posar en pràctica tots els dies. Gràcies per explicar-me la seva experiència. Les decisions, els errors que ha comès, que me'ls ha explicat i així puc jo aprendre d'ells també, com ella segurament ha après d'ells. Ha requerit una mica de temps, però val la pena perquè he après jo tant com les mentorades. Ha sigut un procés molt maco en el qual hem establert una relació personal amb la meva mentorada i actualment hem pogut traçar un pla per ella per poder desenvolupar-se i poder tenir un potencial futur molt maco. A les sessions es treballa l'autoconeixement, se'ls forma en habilitats i competències necessàries per la seva trajectòria professional i se'ls acompanya en l'elaboració d'un pla d'acció. I sobretot que intentin aprofitar-lo al màxim, perquè a vegades amb exàmens és difícil, però tot i així, si l'aprofites una miqueta ja t'aportarà moltes coses. Si hagués tingut l'oportunitat quan vaig estudiar de tenir algun empresari que em pogués explicar què em trobaria més enllà de la universitat, ho hagués agraït moltíssim. Jo sempre recomano aquesta experiència perquè és enriquidora. He après molt, però sobretot m'he sorprès molt. És una experiència molt enriquidora. Millor impossible.